Hola a tots, benvinguts de nou al canal del Raconet. Avui canviem una miqueta de contingut i us convido a parlar una mica de les proves PISA. Com ja sabeu, fa algunes setmanes vam veure els catastròfics resultats de les proves PISA aquí a Catalunya, amb una davallada sense precedents. No vull parlar avui dels motius, que potser ho faré en un altre vídeo, i de quina és la meva opinió, sinó que farem una anàlisi de la prova i veurem alguns exercicis que s'han alliberat i els intentarem resoldre per veure si són de veritat tan difícils. Aquestes proves es passen cada 3 anys a molts països del món i serveix com un rànquing per veure a quin nivell estan els nostres estudiants. A les proves PISA s'avaluen 3 àrees que diríem que són les àrees troncals. Una té a veure amb la comprensió lectora, l'altra són les ciències i l'altra són les matemàtiques. El que veurem avui és la prova de matemàtiques. Per fer la prova, els alumnes tenen un aplicatiu digital amb una calculadora i poden també utilitzar un full de paper per fer alguns càlculs. Aquestes proves tenen diferents activitats contextualitzades amb diferents nivells de dificultat, de l'1 al 6, siguin el 6 el més difícil. Ara fa uns dies es van alliberar algunes d'aquestes preguntes, òbviament no totes perquè aquestes preguntes les tornen a utilitzar en altres proves PISA. Si aneu a la web oficial d'aquestes proves podreu trobar els diferents exercicis i amb l'opció també de fer-los en català i fer com el simulacre del test, que és el que farem ara mateix. També us deixaré per aquí l'enllaç si voleu fer-ho vosaltres i avui només respondrem 3 d'aquestes preguntes intentant tocar una mica totes les dificultats. Doncs som-hi, anem a començar. Jo ja tinc aquí oberta la web aquesta de PISA i aquí, com veieu, hi ha els 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 anunciats, que són els 8 exercicis alliberats. Fent clic aquí ens porta a la llista de tots els llenguatges disponibles. Jo aniré a buscar aquest de Solar System i fent clic aquí en baixa. I si busqueu Spain, a dins de Spain teniu les 4 llengües oficials, entre les quals hi ha el català. Farem en català. Faig clic aquí, ho obro en una pestanya nova i aquí ja se'ns obre el que és el simulacre d'examen. És el mateix que es troben els alumnes quan van a fer les proves PISA. Normalment sempre hi ha una mica de guia, una miqueta d'informació al respecte, ens posen en context, en aquest cas parlem del sistema solar, i hem de respondre algunes preguntes. En aquest cas veiem aquí que tenim una taula amb diferents planetes i una distància mitjana al Sol en UA, que UA aquí ens diu que són aproximadament uns 150 milions de quilòmetres. Aquí tenim sempre la informació que podrem utilitzar per respondre les preguntes que estan a la part de l'esquerra. Diu, aquest model mostra les distàncies mitjanes entre 3 planetes. Aquí hem d'arrastrar aquests 3 planetes. I ens demana, segons les distàncies que es donen, quins planetes corresponen al model. Llavors hauríem d'arrossegar quin planeta va a cada lloc. Ens diu que entre aquest planeta i aquest planeta hi ha 4,38 UA, que són unitats astronòmiques. Per resoldre aquest exercici també comptem amb la calculadora, que se'ns obre una finestra nova i la podrem fer servir. Per resoldre aquest problema, simplement el que s'havia de fer és buscar quins planetes la seva diferència sigui això, sigui 4,38. Mirant així per sobre, podria ser, per exemple, que entre Mart i Júpiter, podríem fer la prova, doncs, restar 5 en 20 i 1,52. Podríem fer 5,2 menys 1,52. I ens dona 3 en 68. Doncs aquí veiem que Mart i Júpiter no poden ser. Quins més s'acosten? Doncs podríem mirar Júpiter i Saturn, que són 5 en 20 i 9,58, que pot ser 4, alguna. Anem a comprovar-ho. 9,58 menys 5,2, que és igual a 4 en 38. Correcte, doncs ja puc posar aquí, en el primer, Júpiter. I el següent serà Saturn. Jo entenc que va per ordre, que el següent serà Urà, però anem a comprovar-ho. 19,2 menys 9,58 han de donar 9,62. 19,2 menys 9,58 és igual a 9,62. Correctíssim. Doncs ja podem posar aquí Urà. I ja està, aquest és el primer exercici. Aquest tenia una dificultat de 3 sobre 6, és a dir, una dificultat mitjana. Tanquem i passem a la següent.
Tornem a tenir la mateixa taula i ara ens pregunta de mitjana a quants milions de quilòmetres del Sol hi ha el planeta Neptú, aproximadament. Doncs mirem, Neptú ens diu que està a 30,05 unitats astronòmiques i sabem que una unitat astronòmica són 150 milions de quilòmetres. El que haig de fer simplement és multiplicar 150 per 30,05. Doncs 150 per 30,05. Ja ens surt 4.507,5 milions de quilòmetres. Si miro les respostes, veig que n'hi ha una que s'acosta molt. Diu aproximadament, per tant no ha de ser exacte, serà 4.500 milions de quilòmetres. Aquesta pregunta tenia una dificultat de 2 sobre 6. Jo l'he vist molt fàcil. Les dues les he vist força fàcils, la veritat. Anem a per al següent exercici, aviam. Ara farem el de spinners. Fem clic aquí, on diu spinners, i ens va directament, i busquem una altra vegada Spain i fiquem català. I, com abans, ens obre l'aplicatiu. Tenim a la dreta la informació que ens servirà per respondre a la pregunta. Tenim la ruleta A i la ruleta B, dividides d'aquesta forma, en blau i vermell, vermell, blau, i ens diu que si els estudiants han rebut la instrucció següent, si la fletxa cau entre una línia, els dos colors, es torna a tirar, es repeteix la tirada. I diu, en Pere pensa que hi ha més probabilitat que la fletxa s'aturi al color blau de la ruleta A que no pas al color blau de la ruleta B. És a dir, que creu que en aquesta ruleta és més probable que vagi el blau que no pas en aquesta. I ens pregunta si en Pere té raó. Jo crec que en Pere s'equivoca una mica. En Pere no s'entera. Per què? Perquè si ens fixem, la quantitat de blau aquí i aquí és la mateixa, és la meitat. La probabilitat és una meitat. És la mateixa probabilitat a la ruleta A que a la ruleta B. Passa que els colors estan pintats de manera diferent, però si ho juntem, tenim una meitat a cada un. Per tant, té raó en Pere? No. Sento, però no. Raó la teva resposta? Ara no la raonaré, ja ho he fet. La quantitat de color és la mateixa. Aquesta pregunta era dificultat també 3 sobre 6, és a dir, dificultat mitjana. A mi m'ha semblat força fàcil també. Passem. Vinga. Ui, aquí hi ha més cosetes, També trobareu en algunes proves d'aquestes com un miniprograma que ens servirà per resoldre els problemes. Tenim aquí un simulador de tirades en aquesta ruleta. Aquí a l'esquerra ens explica com funciona. És a dir, si jo ara dic aquí el 10 executa, és com si una persona girés 10 vegades la fletxeta i ens digués quantes vegades ha caigut a cada lloc. Si canvio el nombre de girs a 50, és com si una persona fes 50 girs i els resultats d'aquests 50. En aquest apartat, l'únic que ens demana és que fem la prova i que passem al següent nivell. Era simplement provar el programa, perquè sapiguem com funciona. Passo i em diu, pregunta 2. La probabilitat teòrica que la fletxa s'aturi en qualsevol dels 6 colors de la ruleta és d'una sisena. Hi ha 6 colors i estan repartits de la mateixa manera, per tant, hi ha una probabilitat entre 6 de que caigui en un color. Diu, a mesura que augmenta el nombre de girs, com canvia el percentatge de vegades que la fletxa s'atura en cada color en relació amb la probabilitat teòrica? És a dir, si jo giro 10 vegades, o 50 o 100, 500 vegades, què passarà? Jo crec que el que passarà és que com més repeticions fas, el nombre de vegades que cau en un color s'aproxima més a un sisè. Clar, si jo giro 10 vegades, potser en aquestes 10 vegades no és prou representatiu i es dispersa més la mostra. Anem a fer la prova. Giro 10 vegades i em sortiran aquí els resultats. Doncs mira, em surt que el verd ha sortit una vegada, o sigui un 10%, 20%, 20%, 10%, 20% i 20%. Això s'allunya bastant de l'1 sisè, que seria un 16%. Doncs anem a provar amb 50 vegades. Tenim 18, 10, encara està la cosa força dispersa. Seguim. Provem amb 100 vegades. Mireu, aquí ja tenim un 16%, un 20, 20, 13, 14, 17... Bueno, se va acostant la cosa. 500... Ja la cosa canvia, també. Amb 1.000 vegades, aviam què passa. Bueno, és anar provant i al final, si poso les 10.000 vegades, veuré que cada vegada, des que he fet 10 girs fins que he fet 10.000, el nombre s'ha anat acostant sempre més al 16%. Llavors, hauríem de raonar això. Hauríem de raonar aquesta resposta. Hauríem de dir que amb un nombre menor de girs
els resultats són més dispersos, però com més girs fem, s'acosten més a aquest percentatge teòric, aquesta probabilitat teòrica que és el 16%. Això s'hauria de raonar aquí, és una pregunta oberta. Aquesta, jo la trobo ja més difícil i ja té una dificultat de 5 sobre 6, aquesta. Anem a per l'última. Aquí la cosa canvia, Aquest spinner ens l'han modificat una mica, Ara ja no tenim un 6è a cada una, a més que, com que són els espais, diguéssim, són diferents, que ocupa cada color, aquesta probabilitat canvia. Aquest ja veig més complicat, Aquest és dificultat 5 i jo veig ja dificultat 6. Ens diu que, a partir dels resultats que tinguem aquí, hem de dir quants graus té cada color. Ja ens dona el color taronja, que són 126 graus, i el verd, que són 18 graus. Clar, per fer això bé, hem de saber que una circumferència completa són 360 graus. I ens demana que busquem quants graus és el color groc i el morat. Per fer-ho bé, el que hauríem de fer és mirar el màxim de nombre de girs, perquè aquesta probabilitat sigui més exacta, diguéssim, i veure quin percentatge té cada color. Vaig a executar. En faré unes quantes per veure quins resultats es repeteixen més. Faré tots. D'acord. Veiem que el groc està al voltant del 40%. Seria un 40% el groc. El morat jo veig un 20%, potser. I el taronja i el verd ja el sabem. Com transformem aquest percentatge d'aquí en graus? Aquí el que jo faria, per no complicar-me, és fer una regla de 3. Com que el 100% de la circumferència són 360 graus, tota la circumferència són 360 graus, no? I és el 100%, perquè és la circumferència completa. Doncs, a partir d'aquí, quan és el 40%? És a dir, la regla 3 seria, si 100% són 360 graus, 40% és x. 40% quan és? Doncs hauries de fer 40 per 360 dividit entre 100. 40 per 360 dividit entre 100. Ens surten 144 graus. El groc serien 144 graus. I el morat podríem fer de dues maneres. Sumant aquests que tenim i restant-lo de 360, però jo no me la vull jugar perquè després vull comprovar-ho tot junt. El morat hem dit que era 20%, doncs calculem. Tornem-hi. 100% són 360, 20% és x. 20 per 360 entre 100. 72. Abans d'acabar, puc fer una comprovació. Si sumo els 4 colors, m'han de sortir 360 graus. Anem a veure. 144 més 72 més 126 més 18 és igual a 360. Correcte. Aquest per mi, de moment, ha sigut el més difícil de tots, Jo l'he vist bastant complicat. Doncs va, anem a per l'últim problema, que té dificultat de 6. De 6, Cuidado. És el de points. I només té una part aquesta prova, només té una pàgina. És un exercici només. Tornem a anar aquí, a Catalan, i se'ns obre l'exercici. És una pregunta de sí o no, i hem de raonar la resposta. Anem a veure la informació. És el diari de Zetlàndia. Això del Z és un país que s'han inventat els de Pisa, perquè com que hi ha tants de països que ho fan, doncs perquè no quedi un per sobre de l'altre, doncs tenen el país que és Zetlàndia i a més tenen la moneda que són els Zets, també crec. Diu, l'equip de bàsquet guanya el campionat. Ha guanyat tots els partits d'aquesta temporada amb una mitjana de 19 punts d'avantatge. És a dir, que en total, això, que té 19 punts d'avantatge. No hi ha res més a explicar. Aquí ens dona més informació per si no tenim clar què vol dir l'avantatge i ens pregunta, tenint en compte la mitjana de punts d'avantatge durant la temporada, és possible que l'equip no hagi guanyat cap partit per 19 punts d'avantatge? A mi me semblava més difícil l'exercici anterior. Aquest jo el veig fàcil. O sigui, sí, és possible. Per què? Anem a reduir-ho a l'absolut que dic jo. O sigui, ens pregunta si pot ser que no hagi guanyat cap partit per 19. Doncs imagineu que aquesta lliga són 2 partits. Anem a obrir. La mitjana, recordeu que és
sumar, diguéssim, tots els termes i dividir-ho pel total de termes que hi ha. Si hi ha 2 partits en aquesta lliga i un l'ha guanyat per 18 punts i l'altre per 20, 18 més 20 entre 2 ens donaria una mitjana de 19 punts i no han guanyat cap partit per 19, un l'han guanyat per 18 i l'altre per 20. Per tant, sí, és possible. Raona. Doncs per això, perquè la mitjana és una divisió de tots els termes i no té per què donar un resultat que hagi sortit. I això ho podríeu explicar amb aquest exemple que us he donat jo i ja la donarien com a vàlida. Doncs res, espero que us hagi agradat aquest vídeo una mica diferent dels que he fet i si us agrada doncs en farem un altre, seguirem contestant preguntes de les PISA. No sé com heu vist vosaltres de dificultat. Jo he vist que algunes et fan falta pensar i et fan falta sobretot. Jo crec que és un tema de saber llegir bé la informació, anar pas a pas, estructurar i clar, si ens falla també la comprensió lectora i aquest tema més de raonar és complicat, però l'exercici en si no requereix de grans sabers, no t'estan demanant fer grans equacions, ni fer grans operacions, ni coses molt complicades, sinó raonament, saber desglossar un problema en diferents passos i anar-los solucionant. Doncs res, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima. Ciao!